En aquest vídeo realitzarem un estudi que pot ser complex, ja que intervenen moltíssimes variables. Utilitzarem una tècnica estadística que s'anomena l'anàlisi de clústers. A través d'aquesta tècnica podrem reduir moltíssim les possibilitats, donant prioritat a certs aspectes que nosaltres anirem decidint sobre la marxa. Anem a realitzar aquesta tècnica i, en primer lloc, el que fem és crear un full de càlcul, en aquest cas l'he creat amb Drive, i en una columna, en la primera columna, ens situo missions, i aquí introduirem les diferents missions. Aquí apareixen les diferents missions que jo he anomenat amb números. Podeu afegir petites descripcions o com creieu necessari. Fixeu-vos que hi ha algunes missions, que habitualment succeeix així, algunes missions consten de diverses fases. Per exemple, una missió pot consistir en recollir un objecte, portar-lo a la base per fer-li una modificació i després tornar a depositar aquest objecte en un altre lloc. Aquesta missió consistiria en dues fases. Recollir l'objecte i portar-lo a la base, seria la primera fase, i la segona fase seria transportar-lo i depositar-lo en el lloc on es demana. Doncs bé, aquí detallem acuradament totes les missions i submissions, diferents fases de cada missió, tantes com necessitem. En les files superiors introduirem les accions que s'han d'executar per realitzar cada missió. Ja hem estudiat quines són, doncs les situem horitzontalment en les files superiors. I aquesta fila, que he deixat en blanc, la utilitzaré per determinar la zona on estan ubicades cadascuna de les missions. Un dels paràmetres o dels criteris que podem utilitzar és precisament agrupar les missions per zones. Per tant, aquí determinem cada missió en quina zona de la taula es troba. Aquest pot ser un criteri d'agrupament, però no necessàriament serà l'òptim. Llavors, amb aquesta tècnica d'anàlisi de clústers podem trobar un criteri que és millor que simplement a recórrer la taula per zones. Per identificar-ho millor visualment, el que farem és pintar cada zona d'un color. I ara ja comencem a analitzar cadascuna de les missions i comencem a analitzar com puc resoldre jo aquella missió. Quin tipus d'acció puc determinar per resoldre aquella missió. La puc resoldre empenyent, la puc resoldre estirant, puc resoldre recollint un objecte de forma passiva, puc resoldre actuant, etc. etc. Pot ser que una missió el pugui resoldre amb diferents estratègies. Doncs cap problema, les marcaria les diferents estratègies. Si puc resoldre amb recollida passiva, però també amb una empenta, doncs marcaríem aquí i aquí. No hi ha cap problema. Cada missió analitzo a veure de quantes maneres, quantes accions possibles se pot fer per completar la missió amb èxit. Un cop fent l'anàlisi, me quedaria una taula que podria ser similar a aquesta. Com podem veure, la missió 2, per exemple, he determinat que es pot resoldre de tres maneres, empenyent, o fent una recollida passiva, o fent un lliurament passiu. Un cop he determinat cadascuna de les missions, totes les possibles accions que puc realitzar per resoldre-la, encara no estem parlant de quin tipus de mecanismes necessitem, simplement quin tipus d'acció s'ha d'efectuar sobre aquell model de missió per resoldre la missió. Un cop tinc aquesta estructura, es tracta que manualment intenti crear agrupaments de manera que optimitzi els recorreguts. Una primera tasca que jo proposaria seria agrupar les missions per colors, per zones. Possiblement això ja m'ajudaria a visualitzar els elements. I això és el que jo us proposo. Selecciono tota aquesta quadrícula i vaig aquí a dades i li dic que m'ordeni aquest interval a través de mitjançant la columna B, no perquè és el nombre de les missions, sinó per les zones, la columna C. Que m'organitza a través de la columna C. Molt bé. Ara tinc determinat per zones. Veiem que tenim 1, 2, 3, 4, 5 zones. I ara aquí podem mirar, anar veient les creuetes que he anat situant i intentar crear grups de creuetes de manera que amb el menor nombre d'accions realitzi un major nombre de missions. I aquí, si estudiem en detall, per exemple, aquí podem veure que tenim una zona en la qual, utilitzant una acció de tipus lliurament passiu i una acció de tipus lliurament actiu, podem resoldre totes les missions de la zona nord. Simplement amb dues accions. Aquesta és una solució. En podem trobar d'altres. A la millor aquesta no seria l'òptima, un cop ens hi posem a treballar. Però d'entrada promet.
Per tant, jo el que faria aquí és marcar-me aquestes X, plantejant com que són unes opcions ja molt interessants per resoldre tota aquesta zona. Una altra solució que podria trobar podria ser una acció de push, que normalment no m'implica crear accessoris al robot, més una recollida activa, que puc fer aquestes, i aquesta última la puc realitzar amb una acció de pull, d'empènyer, de recollir, que possiblement podria utilitzar també un mètode de recollida activa a la vegada. Seria estudiar la missió. Jo ara opto per aquesta, faig aquest agrupament i veurem a veure on arribem. Si el resultat no em convenç, cercaré altres tipus d'agrupament. Les missions que tenim en la zona blava, nord-est, com podem observar, aquí tenim push i recollida passiva, les podem resoldre totes. Doncs molt bé, jo aquí el que faria, introduiria una columna per moure'm aquesta, amb un cortar i pegar, i ara eliminarem aquesta columna. Així unim i veiem d'una forma més senzilla l'agrupament. Molt bé, aquí jo puc resoldre també totes les missions de la zona nord-est amb només dos tipus d'accions. A la zona oest, fixem-nos que el mateix mètode de push les podria resoldre també totes dues. Molt interessant això. Per tant, jo ja em quedo aquestes dues zones, aquestes dues missions, i també les marcarem. La zona sur, aquí veiem que amb un lliurament passiu les puc realitzar totes. Genial. Les marco també. I la zona sud-est, amb una recollida passiva, les puc realitzar totes també. Perfecte. Molt bé. Marquem en tot cas les creuetes, les farem amb negreta perquè així es visualitzaran d'una forma més clara. La resta de creuetes no les elimino, insistim. Ara només estic fent un anàlisi per arribar a un resultat que potser no serà l'òptim i em veuré obligat a realitzar un nou reagrupament dels elements per trobar una altra solució. Per tant, no elimino, simplement destaco les que m'interessen. Aquí podem veure, per exemple, que aquestes dues creuetes i aquestes tres van agrupades. Podria realitzar en una mateixa acció totes les missions de la zona sur, dos missions de la zona nord i amb un altre tipus d'accessori, 3 missions més de la zona nord. Per visualitzar-ho més clar, em creo 3 files. Crearé 3 files i desplaçarem tot això i així veurem l'agrupament de forma molt més clara. I ho peguem aquí. Aquí podem observar una altra zona on tenim diferents X que s'ajunten i també podria crear un nou agrupament, pujant aquestes X d'aquí, unint-les amb aquestes. Anem-ho a crear i farem aquí un retallar i un pegar i situarem això. Així tenim una altra agrupació i veiem que amb un mateix tipus d'acció podem resoldre totes aquestes missions de la zona oest i nord-est i aquestes de la zona de nord-est també amb una altra acció. I aquí si eliminem tot això veiem que ens apareix encara per casualitat un nou agrupament, és a dir, que amb la mateixa acció podríem realitzar aquestes accions. Aquí tenim, per exemple, en aquest agrupament d'aquí podem observar que estem fent missions de la zona oest i nord-est. Podem pensar d'entrada que són missions que estan molt separades en la taula, però no necessàriament això és un problema. Depèn de la disposició de la taula i depèn de les solucions de programació que s'acabin realitzant. Per tant, a priori no ho descartarem per aquest motiu. Tenim un agrupament de possibilitats i ens va molt bé. I podem veure aquí, amb aquest agrupament, que simplement 4 tipus d'accions, empeny, recollida passiva, un lliurament passiu i lliuraments actius, només amb 4 tipus d'accions podem resoldre tota la taula. Aquests agrupaments ens donen idees o suggeriments sobre l'ordre en què puc realitzar les missions. Evidentment, dintre de cada zona, la missió 2, missió 9 i missió 15, puc canviar-les d'ordre, ja que no provocaria això cap canvi. Jo aquí puc inserir una fila, moure aquesta cap aquí, si ho considero oportú, i jo puc fer tants moviments com vulgui. No m'afectaran de forma especial
en el meu diagrama i en el meu anàlisi. Això jo ho decidiria en el moment en què determina realitzar aquelles missions de la forma que acabe decidint. Per tant, aquí jo ja he fet un recull de les diferents possibilitats. Ara, el següent pas és analitzar aquest resultat, aquests agrupaments que m'han sortit i veure si són viables, veure si hi ha alguna cosa estranya o si ho podem millorar o podem trobar un millor agrupament.